Segurament alguna vegada heu sentit a parlar dels rècords Guinness. Ja haureu pensat, jo tindria el rècord Guinness de... el que sigui, no? Doncs avui us explicaré els rècords Guinness més estranys que he pogut descobrir. Número 1. Aproximadament, la llengua humana fa 8 centímetres. Doncs la de l'indi, Capra Vim, fa 10,8 centímetres. Quina feinada arrossegar aquest tros de llengua. Esperem que no tingui gaire pèls a la llengua. Dolentíssim. Seguim, seguim. Número 2. 44. No puc més. Això que estava fent abans s'anomena fer la planxa. Doncs aquest home té el rècord Guinness. I mireu quina cara de felicitat. Doncs és capaç d'aguantar en aquesta posició 8 hores, 15 minuts i 15 segons. I espereu, perquè ara ve el millor. Té 62 anys. La gent normal amb 62 anys està a punt de jubilar-se i aquest home és capaç de fer una jornada laboral sencera fent la planxa. Número 3. No estava fent caca, estava intentant treure els ulls. Sí, ja ho sé que sona una miqueta estrany, però és que estava fent com la Kim Kundan, que no sabeu qui és? Jo us la presento. La Kim pot treure els seus globus oculars 12 mil·límetres de les seves conques oculars. What? Quina mania i quin mal rotllo que se't caiguin al terra, us imagineu? És a dir, com busques els teus ulls si se't cauen al terra? Amb quins ulls? A les palpentes? Número 4. Sabíeu que el millor malabarista del món és espanyol? Va pujar 2.082 escales fent malabars amb 3 pilotes. Ah, i també té el rècord de 100 metres en sac. Número 5. Petar-vos un ou al cap vosaltres mateixos, ho veieu divertit, oi? No. Però petar-vos-en 80, tots alhora, ho veieu divertit? Doncs aquest és el rècord Guinness d'Astria Furman. Mireu com té el cap. Ah, i atenció, perquè a més, aquest superhome té 600 rècords Guinness més. Aquests són alguns dels més top. Expedició al Mont Fuji amb Pogo. Pogo és això que veieu a la imatge, que és com un boti-boti. Fer girar el hula hoop més gran del món. Atrapar 34 crispetes amb la boca en un minut. O córrer una milla sencera fent malabars amb unes aletes d'aigua. Tot un crac, amb moltíssimes habilitats, determinació i molt temps lliure. I fins aquí la meva llista de rècords Guinness absurds. I ja ho saps, si vols entrar en el Guinness dels rècords, millor pensa-t'ho dues vegades.